Home, una cursa open que té l'objectiu d'aconseguir els recursos necessaris per finançar els projectes de SOS Costa Brava i Selvans en un traçat que va des de l'Albera fins a Palamós, utilitzant la tecnologia d'Open Trail Races, que us permetrà només amb el mòbil registrar el vostre temps i fer tantes etapes com vulgueu i tantes vegades com vulgueu durant el període de mitjans de setembre, el proper dimecres, fins al 13 de desembre. Sense més dilació, us presentem les cares que hi ha darrere del projecte. Qui vol començar? Començo jo, sí? Jo soc la Irene Gisbert, soc de l'equip de SOS Costa Brava, de l'equip de coordinació, i us vull explicar una miqueta qui és SOS Costa Brava. SOS Costa Brava és la plataforma en defensa de la Costa Brava. Són més de 30 entitats ecologistes que estan al llarg de la província de Girona. La majoria d'elles estan a la costa, però també hi ha de l'interior de Girona, com poden ser els naturalistes de Girona. I el que estem intentant és que no es construeixi més a la Costa Brava perquè considerem que la seva capacitat de càrrega està més que superada. I ho fem de moltes maneres, però potser la més important és defensant, portant als tribunals aquells casos que ens semblen absolutament injustos. I en aquest moment en tenim 18. I necessitem els diners per poder pagar els advocats, els procuradors, perquè aquests casos tirin endavant i es deixi de construir. Perfecte. Continuem? M'introdueixo jo? Vale. Jo soc en Carles Sunyer, tècnic de custòdia de l'associació Selvans, que l'associació Selvans som una entitat sense ànim de lucre, en la qual la nostra missió principal és la de preservar el patrimoni forestal més singular de Catalunya. Ho fem arreu de Catalunya, on ja tenim identificat més de 1.400 rodals de bosc de valor ecològic, on hem creat aproximadament unes 90 reserves forestals i hem protegit més de 1.200 hectàrees, però podríem dir que tenim l'epicentre sobretot a la província de Girona. Durant el recorregut que es farà amb el Protecting Home es passarà per alguna d'aquestes reserves i, a més, comentar també que amb el retorn que pugui haver-hi d'aquesta participació de la gent a la cursa ajudarà a continuar tirant endavant en projectes de la Costa Brava i de la zona de l'Albera. No sé si m'he d'allargar més. No, crec que està molt bé. Neus? Bona, jo soc la Neus Giró, jo soc coordinadora de SOS Costa Brava, com l'Irene, i soc la responsable de la web de Protecting Home. És un projecte molt important, perquè hi creiem molt, les dues entitats, tant Selvans com SOS, creiem que ens pot ajudar molt i és una mica el concepte aquest que l'Alan deia de tu trepitges els boscos i els paisatges i te'ls estimes perquè els coneixes, doncs protegim-los entre tots, no? No sé si vols que presenti alguna cosa més de la web o... Sí, ara et donaré... Ara, si vols, naveguem la web perquè la gent vegi com veure tota la informació i també com inscriure's breument. Jo soc l'Alan, un corredor de muntanya i vinculat com a col·laborador o com a donant dels projectes de SOS Costa Brava i de Selvans i res, molt agraït per la confiança i pel fet de que les dues ONGs hagin entrat al 100% des que van proposar la idea. Si us sembla, ara, Neus, vols compartir l'escriptori o vols que el comparteixi jo, tu mateixa? Comparteixo, si vols. Vale. Doncs ara la Neus ens ensenyarà a la web perquè pugueu veure tota la informació i també veure ràpidament com fer el procés d'inscripció. La veieu? Encara no. Ara. Sí? Sí. Val. Doncs aquí teniu la web de Protecting Home.
principalment hi ha el vídeo, però teniu una explicació del projecte, no? Pel perquè del projecte, que és una experiència per córrer, no? Per protegir la Costa Brava i per salvar els boscos. Llavors, una presentació de les entitats i de l'Alan, que és l'impulsor d'aquest projecte. Llavors, al programa tindreu més informació sobre el que és l'esdeveniment. Hi ha les dates, inscripció, el preu, que normalment serà 49, però durant aquest mes de setembre és 39 euros. I teniu una mica el funcionament. Aquí tindrem el seguiment, on hi haurà una classificació que anirem actualitzant i els resultats, finalment. Llavors, com l'Alan bé ha dit, és un format open i té 6 etapes. Podeu fer una, dues, això és variable, segons vosaltres, o totes si esteu molt valents. Aquí hi ha un mapa que veieu les 6 etapes i llavors hi ha una descripció de totes elles, perquè així podeu triar la que més us agradi. Hem ficat una petita descripció que hi podeu trobar, els punts d'interès, i això encara ho anirem ampliant una mica més. Sí, només un comentari, Neus. O sigui, a cada etapa tenim una explicació tècnica del circuit i l'explicació de la feina que SOS Costa Brava i Selvans fa sobre cada etapa, no? Quins paisatges són rellevants. Llavors, que vegin que no és només una descripció tècnica, però que també al final de tot expliquem una miqueta on és el punt d'inici, que normalment és un restaurant o un hotel, i on és el punt de final. Hem escollit restaurants o hotels d'acord amb el turisme sostenible perquè sigui molt fàcil per vosaltres començar i finalitzar cada etapa. Correcte. He explicat l'exemple a l'etapa 1, però teniu la mateixa informació per totes les etapes. Llavors, no sé si hem d'explicar la classificació, anem directe a inscripcions. Sí. Comentar a la gent que per tenir dret a sortir a la classificació i també participar han de formalitzar la seva inscripció i fer-ho a través del nostre link, però també s'han de descarregar l'aplicació Open Trail Races i hi ha un tutorial d'uns 7 minuts explicant el procés d'inscripció en detall, per si estan interessats o tenen qualsevol dubte. Perfecte. Doncs això. Aquest botó d'inscripcions hi és a diversos llocs de la pàgina, el podeu trobar aquí, a baix de tot el footer i a cadascuna de les pàgines, així que no té pèrdua. I llavors porta a web de Championship per formalitzar la inscripció. Correcte. I el que dèiem, que degut a que hi ha un decalatge, no és com la típica cursa que tu t'inscrius, s'acaba el procés d'inscripció i pots participar, com hi haurà participants i inscripcions al mateix temps, la gent ha d'entendre que pot haver un petit decalatge entre el procés que tu fas el pagament i que tu hi pots participar. Llavors sempre recomanem que, per exemple, si tu vas al proper cap de setmana, que t'inscriguis 2 o 3 dies abans per assegurar-nos que tot el procés d'inscripció ha anat perfectament, des de la formalització del pagament, que és instantani, fins que la teva compte de correu electrònic està a Open Trail Races i pots participar sense cap problema i la teva classificació sortirà immediatament. Correcte. Al final són entitats sense ànim de lucre i és un projecte totalment sense ànim de lucre i tenim els recursos que tenim, no? Correcte. Sí, que emfatitzar que això ho hem organitzat entre les persones que estem aquí i l'equip que hi ha darrere de les dues ONGs i que tots els beneficis de la cursa, tots els ingressos menys les petites despeses de dispositius, assegurança, etc., tot anirà a finançar els projectes de SOS Costa Brava i Selvans. Exacte.
Molt bé. Doncs, si tenen qualsevol dubte, que ens poden escriure a info@protectinghome.cat, ho he dit bé? Sí. I res, que esperem que disfrutin i sobretot que ens ajudin a fer difusió d'aquest projecte, coneixent les dues ONGs i sobretot aquest patrimoni que tenim entre tots. Sí, que us animeu a trepitjar-lo i protegir-lo. Molt bé. Voleu dir res més? Carles? Vale. Molt bé, Bon doncs ho deixem participi. aquí. Ens veiem i a disfrutar. Adéu-siau. Sí.